i perquè avui, amb l'escalf de la ciutat i de l'afició, el Girona vol convertir-se en el primer equip de les comarques gironines que puja a primera divisió. No serà fàcil, s'ha de remuntar un 2-1 contra l'Osasuna, però el Girona juga a casa i fixeu-vos l'arribada dels jugadors de l'expedició del Girona fa mitja hora mal comptada. Ambient de gala, banderes, bengales, confeti. La ciutat i la província s'ha volcat perquè avui aquest equip faci història i perquè cap a 9:15, les 9 del vespre, avui puguin celebrar, puguin fer una festa grossa a Girona i dir que són equip de la primera divisió. La temporada ha anat de menys a més i avui el Girona, amb Pablo Machín al capdavant, amb l'entrenador, té la possibilitat d'aconseguir aquest ascens històric. No hi cabrà ningú a Montilivi, ja fa dies que no queden entrades, hi haurà un ambient de gala perquè la temporada vinent, a banda del Barça i l'Espanyol, el Girona també vol jugar a la primera divisió. Comença aquí una prèvia especial a l'Esport Club, un programa especial que arribarà fins a les 7 de la tarda i esperem que a 9:15, quan ens hi tornem a posar, puguem explicar que el Girona és equip de primera. Avui l'afició serà molt important, avui més que mai s'ha de convertir en el jugador número 2